i les ho heu fet de fàbula. Ara, com que estic tan cansada, agafaré el llibre de Charlie i la fàbrica de xocolata i llegiré una mica abans d'anar-me'n a dormir. Espera, no t'adormis! Sabies que Roald Dahl ha escrit molts llibres? Fins i tot un dedicat a un gegant, com el que teniu a l'escola. Aquest. No sé si llegir aquest o Charlie i la fàbrica de xocolata. A veure com comença aquest. Potser que els nens i nenes de primer vinguin i t'expliquin de què tracta el meu gran amic gegant. Som-hi, companys de primer! Hola, bona tarda a tots i totes. Som els nens i nenes de primer. Us explicarem una bonica història, la història del meu amic gegant i la Sofia. La Sofia era una nena que no tenia pares i vivia en un orferinat. Allí no estava molt contenta. Una nit va rebre una inesperada visita, la del bon amic gegant. Al principi va sentir una mica de por, però quan el va conèixer la por es va transformar en amistat. El gegant i la Sofia visitaven els nens i nenes durant la nit i els hi repartien somnis i caçaven i atrapaven els malsons. Així es va forjar una bonica amistat entre una nena i un gegant. Aquesta història ens parla de valors com l'amor i l'amistat, el respecte i la tolerància. I també dels somnis que ens fan lluitar pel que volem i créixer com a persones. Nosaltres, al igual que el gegant i la Sofia, volem repartir i compartir els nostres somnis amb tots vosaltres. Nosaltres somiem que els nostres pares Estiguin contents i feliços. A nosaltres ens agradaria passar el Nadal A les famílies que ens han deixat. Tots somiem que podem compartir els nostres regals. amb els nens que no tenen res. Hem tingut un somni en què tots els padrins podien celebrar el Nadal en companyia. La nostra fantasia és que sempre sigui Nadal i que aquests bons sentiments els compartim tot l'any. El nostre somni. Hem tingut un somni que tota la gent que estigui a l'hospital pot passar el Nadal a casa seva. Somiem en un món On tots els nens i nens poden viure en pau i feliços. Nosaltres anhelem a conèixer un gegant i repartir somnis bonics per tothom. Aquí és on tots els somnis comencen, bon amic gegant. El nostre somni per tots vosaltres
és que sigui bon Nadal en companyia dels que més estimeu. Bon Nadal!